Benvinguts al Cloud Computing d'IDEAM. La computació al núvol és una tecnologia on tota la informació es troba de manera segura a internet. Les empreses no tenen necessitat d'invertir en una costosa infraestructura informàtica. A més, poden accedir a una gran oferta d'aplicacions i de serveis. L'usuari, a través de qualsevol dispositiu, pot accedir a les seves dades. L'únic que es necessita és una connexió a internet. La comptabilitat es mostra d'igual manera que la gestió empresarial, la part esquerra amb menús i una ampla part central per treballar. També a la part superior disposarem d'una sèrie d'opcions on indicarem al programa quina és la nostra manera de treballar. Aquí podrem, entre d'altres coses, configurar els nostres tributs. Una completa gestió de comptabilitat general, juntament amb un estricte control de tresoreria, l'ajudarà a gestionar eficientment tots els seus cobraments i pagaments. Podrà realitzar la conciliació bancària de forma automàtica i manual. Disposem d'un complet control d'actius que podrem combinar per grups o per projectes. Les fitxes de cada immobilitzat ens mostraran per pestanyes tots els detalls de cadascú dels actius de la nostra empresa. A més, podrem veure l'estat de les amortitzacions per fer canvis o ampliacions. El mòdul de tributs està especialment dissenyat per Andorra i ja compta amb totes les normatives oficials per facilitar el seu control. Els models oficials de liquidació d'impostos estan disponibles des del primer moment i qualsevol canvi a la normativa vigent serà implementat d'immediat sense cap despesa addicional. Pels més exigents, IDEAM ha dissenyat mòduls avançats. Aquí controlarem els centres de cost i assignarem en aquests els ingressos i les despeses corresponents. Podrem fer simulacions i analitzar el seu resultat, tot complementat amb una gestió pressupostària. Els informes o balanços de comprovació de sumes i saldos i de resultats ja estan preconfigurats. Igualment, l'usuari pot accedir de forma senzilla a la seva modificació per personalitzar o canviar els paràgrafs que consideri necessaris. El pla comptable específic per Andorra li permetrà treballar immediatament. A més, compta de sèrie amb moltes eines per agilitzar tota la tasca comptable. No es preocupi pels canvis de moneda, el sistema li proporcionarà la cotització diària amb les que treballi. Ocupi's únicament del seu negoci, de la informàtica s'ocuparà IDEAM.